Us heu parat a pensar per què tan aviat estem contents, tristos, enfadats, decebuts, atemorits? Quantes emocions sentim en un dia? On ens porten les emocions? Quines són les principals emocions? Segons Daniel Goleman, autor del famós llibre La intel·ligència emocional, hi ha 6 emocions bàsiques. Que són la tristesa, l'alegria, la ràbia, la por, el fàstic i la sorpresa. L'alegria és una emoció lluminosa. Que omple de claror la nostra vida i també la de les persones amb qui nosaltres ens relacionem. Quan ens sentim alegres, vivim moltes emocions positives. Si us hi fixeu, sentir-se així és molt a prop de sentir l'autèntica felicitat. La tristesa és l'absència d'alegria. De sobte, causa el pou i toques fons. Què és aquesta pluja que cau dins l'ànima? Tot plora i tu no tens ganes de fer res. Quan m'enfado, el meu cervell és més ràpid que la meva voluntat. La voluntat diu calma, però el cervell dona ordres desagradables. Dic el que no vull dir, Quirido, dono cops... prenc decisions desencertades. Tot en mi és descontrol, perquè tinc descontrolades les emocions. Es tractaria de respirar bé, esperar uns minuts i... Començar a desfer-nos de tantes sensacions. La impotència i la frustració. Les ferides del passat, La poca autoestima. l'enveja i l'obsessió. I qui sap què més? Tot al seu lloc. El fàstic és la repulsió que sentim per una persona, per com és o per com es comporta. Es pot sentir fàstic per algun tret físic de la persona, per una olor corporal, per l'alè, perquè porti la roba bruta, pel soroll que fa quan menja... Podem sentir fàstic per la manera de ser d'una persona. Una persona agressiva, una persona negativa, una persona prepotent, una persona falsa... Per evitar el fàstic tenim dues vies. Dialogar amb la persona que ens produeix repulsió perquè canviï actitud o d'hàbits, o bé evitar la persona que ens fa fàstic si no ens ha volgut escoltar o té un altre punt de vista. La por ens paralitza. I de què tenim por? De suspendre un examen. De perdre un ésser estimat, De patir una malaltia. de no ser acceptat pels amics. Com podem fer desaparèixer la por? Acceptant-la. Què vols dir amb això? Tu li has de dir la por. Oh, la por. Veig que avui estarem juntes, no? Doncs molt bé. Jo penso fer el mateix amb tu que sense tu. T'accepto. I quan te'n cansis, ja marxaràs. La emoció de la sorpresa apareix molt freqüentment en cada un de nosaltres. Ens sentim sorpresos positivament si, per exemple, ens arriba un regal, una festa o un viatge inesperat. Ens sentim sorpresos negativament si, per exemple, suspenem un examen que ens havia anat bé, patim un accident o rebem la notícia de la mort d'algú proper. Sentir-se sorprès és inevitable, però cal aprendre a controlar l'eufòria o la tristesa.